Nosaltres som les muses, deesses de les arts i proclamadores d'herois. Herois com l'Hèrcules! No, voldràs dir com amb múscules. Oh, ja m'agradaria fer un bon tu amb aquest. La nostra història comença en realitat molt abans de l'Hèrcules. Ara ja fa un bon grapat d'ons. Parlem d'un temps llunyà. La terra encara cerca un perquè. Per tot arreu ja que ens malvats destrossen sense fre. És un planeta lleig. Mai no saps on poses els peus. Volcans i terratrèmols fan la quinta a tot arreu. Ah, digue-ho, noia! De cop i volta seus amb tot de trons i llars. Va fer plasmes aquells titans. I així per la seva alma.